donem inici amb aquesta taula rodona als actes del projecte En Moviment, Dones a Barcelona 40 anys i més. El projecte està organitzat pel Comissionat de Programes de Memòria de l'Ajuntament. Aquest projecte no pretén ser una vocació nostàlgica de les primeres jornades catalanes de la dona, sinó que recuperarem la memòria de les mobilitzacions per crear un espai de reflexió i debat perquè el moviment feminista segueixi inspirant la producció de polítiques públiques. Aquest projecte s'està replicant als 10 districtes de la ciutat. A Sant Andreu l'iniciem avui amb el debat sobre el treball de les dones per transformar els barris i la ciutat. Després, el dia 6, tindrà lloc un cinefòrum amb la projecció de Norma Rai. La següent proposta serà el dia 8 amb la taula rodona El dret a una vida digna. El dia 13, en aquest mateix casal de barri, acollirà un altre cinefòrum amb el SEMNUS, una història del moviment d'alliberament de les dones 1970-1980. I finalment dir-vos que fins al dia 30 de juny, en aquest mateix casal de barri, podeu visitar l'exposició itinerant Dones en Moviment. Dono pas a l'Eva Fernández, que és la moderadora de l'acte. Hola, bona tarda. El que farem avui serà aquesta reflexió col·lectiva sobre què és el que van significar aquests moviments de dones en els nostres barris, en les ciutats també de la perifèria urbana de Barcelona. I per fer-ho tindrem amb nosaltres a la Maria Lluïsa Serralta, que segueix sent presidenta de l'Associació de Veïns i Veïnes de Verdun, i a Teresa Alfaro, que és veïna de Prosperitat des de 1977. Permeteu-me que per començar us dissenyi, us faci una miqueta, dibuixi una mica el marc, el quadre, on s'inscriuen aquestes experiències que avui treballarem col·lectivament i que a les que segur que moltes de vosaltres aportareu també la vostra pròpia història i la vostra pròpia perspectiva. Del que estem parlant és d'un moviment de dones que, des del meu punt de vista, constitueix un moviment de dones de base territorial que s'articulen entre dos grans moviments de l'època, dels anys 70, finals dels 60-70, que són el moviment veïnal, per una banda, i el moviment feminista, per una altra. I aquest element de ser una mica la frontisa entre aquests dos moviments, jo crec que dona unes característiques molt específiques en aquest moviment i permet després que les idees del feminisme vagin calant d'una manera molt capilar a tots els barris, a tots els sectors populars de les nostres ciutats. No estic parlant de Barcelona, però estic parlant també de tot el cinturó industrial al voltant de Barcelona. Recordem els anys 60, estem en ple franquisme, hi ha una onada migratòria molt important cap a les principals ciutats de l'Estat i entre elles, en el nostre cas, cap a Barcelona. Barris com Nou Barris, Sant Andreu, reben, igual que Santa Coloma, igual que els pobles del Baix Llobregat, reben una gran quantitat de persones que venen de pobles, de zones, fonamentalment de zones rurals empobrides de la resta de l'Estat. Es troben aquí amb uns barris generats a partir de l'especulació, uns barris que es generen sense cap mena de servei, i moltes vegades que són barris d'autoconstrucció. Recordem el cas de Roquetes, de Nou Barris, i tants altres en els quals les persones arriben a uns edificis en poques condicions, moltes vegades sense clavegueram, altres vegades, com deia abans, han de construir ells mateixos el seu habitatge, no hi ha serveis, no hi ha cap mena d'equipament, cap mena de servei, no hi ha escoles, no hi ha centres de salut i fins i tot no hi ha ni tan sols semàfors. I per tant, una de les primeres lluites que fa el moviment veïnal d'aquesta zona és la lluita per semàfors,
o la lluita per una font, o la lluita per una escola, o per un ambulatori. I en aquestes lluites les dones tenen un paper fonamental. Aquestes dones, moltes d'elles, sobretot les que estaven organitzades, i en aquell moment el partit que tenia més implantació era el PSUC, moltes d'aquestes dones ja venen d'una tradició anterior amb el moviment democràtic de les dones i amb una tradició de lluita en dos aspectes, de lluita de solidaritat amb les persones que estaven a les presons i sobretot per motius polítics i de lluita amb temes com la carestia de la vida, com el tema d'aconseguir subministraments, d'aconseguir habitatge en condicions, d'aconseguir de lluitar contra l'encariment de la cistella de la compra. Per tant, no eren persones sense una experiència de lluita i quan s'incorporen en el moviment veïnal i més tard també en el moviment feminista, aquest element en el qual elles han fet recollides de signatures, han interlocutat amb les autoritats, etc., és un bagatge, un aprenentatge de lluita que ja porten i que incorporen tant en el moviment veïnal com en el moviment feminista més tard. Crec que amb aquestes dones se'ls ha de fer un reconeixement perquè van tenir aquesta capacitat de generar un feminisme, deia abans, de base territorial i de base popular, que van tenir l'encert, per una banda, de portar les lluites dels barris. Aquestes dones moltes vegades es trobem en les vocalies d'educació, de les associacions de veïns i veïnes, les trobem en vocalies de salut i alhora, més tard, a partir de la proclamació de 1975 com a Any Internacional de la Dona, hi ha tot un moviment en el qual es comencen a generar grups de dones en els barris. I incorporen a partir d'aquí l'agenda del feminisme de la transició que s'elabora, com bé sabeu, el 1976 a les primeres jornades catalanes de la dona. La situació de les dones, i els que esteu aquí, que sou de la meva edat, la coneixem tots, recordem perfectament com era, no? Si el franquisme va retallar les llibertats en general, amb les llibertats específiques de les persones i de les dones en concret, va ser especialment incisiu i des dels primers moments. L'abolició del divorci, la penalització de l'anticoncepció, es donen molt aviat en quan han guanyat la guerra. I la manca de drets a les dones és absoluta. Avui costa recordar que en aquell moment, estem parlant dels anys 60-70, una dona per estudiar a la universitat, per treure's el carnet de conduir, per treure's un passaport, per obrir un compte, per signar un contracte, necessitava l'autorització del seu pare o del seu marit. En aquell moment, com deia abans, no existien els anticonceptius i hi havia dones que estaven a les presons per delictes que es van considerar com específics a les dones, com a l'avortament, com a l'adulteri. Per a l'adulteri era delicte, però es penava quan era una dona la que era acusada d'adulteri, mai quan era un home. I la prostitució, trobem una situació, per tant, de manca absoluta de drets. El 1975, la Declaració de Nacions Unides de l'Any Internacional de la Dona actua com a catalitzador d'un ambient social en el que, si mirem les revistes de l'època, ja es parlava del divorci, ja es parlaven de les desigualtats a nivell laboral, ja es parlava de tots aquests elements, però és en aquell moment quan incipients grups feministes aconsegueixen
anar quallant, i a les Jornades Catalanes de la Dona ja s'hi arriba amb una organització notable. Si no, seria impossible imaginar les 3.000 o 4.000 dones que es van congregar al Paranimf de la universitat si prèviament no entenem que ja hi havia un moviment de dones generat en els barris que van actuar de promotores d'aquestes jornades, a les quals, a més, van presentar les seves ponències, van presentar les seves comunicacions, i per tant en aquell moment van ser gestores d'aquelles reivindicacions que van constituir l'agenda del moviment feminista al llarg de tota la transició. Dones que en els barris van fer una tasca impressionant a nivell de la promoció dels drets, del dret al propi cos d'una manera molt concreta. Aquí molt a prop es va obrir el primer centre de planning de Barcelona, el primer de Catalunya va ser el del Prat, el segon de Catalunya i primer de Barcelona va ser el que es va obrir aquí a Torrellobeta, però prèviament les dones dels barris ja estaven fent moltes vegades consultes sobre anticoncepció. Les dones del Carmel tenien una consulta dintre del propi ambulatori, però autogestionada per elles. Es feia informació sobre l'avortament, hi havia cues de 40-60 dones en les vocalies que feien aquesta informació, en el grup d'AIA que la feia de forma centralitzada, i en aquestes permanències de l'avortament es donava informació a les dones perquè poguessin sortir a França, a Anglaterra, a Holanda, a avortar quan aquí l'avortament estava prohibit. Des del meu punt de vista, hem de reivindicar aquesta experiència com una de les experiències de desobediència civil de la transició. El nostre país té una gran tradició de desobediència civil, una de les més conegudes i a les que es recorre sempre és a la de la insubmissió, de la lluita en contra del servei militar, però s'oblida que aquestes dones dels barris, aquestes mestresses de casa, van dur a terme una experiència en aquell moment molt, jo crec que molt radical, de desobediència, fent informació d'anticoncepció, informació d'avortament. Per una banda, bé, volia dibuixar una miqueta aquests aspectes, i en tot cas amb les companyes i amb les vostres amb els vostres testimonis anirem aprofundint en totes aquestes qüestions. Li passo la paraula a la Maria Lluïsa Serra Alta. Bueno, bona tarda a totes i tots. Jo partiré de la meva experiència pròpia. Aleshores, jo soc de Verdú. És un barri amb 12.400 habitants, vull dir que és bastant important de persones, i allà ens hem trobat amb tot. I què és el que jo em vaig trobar? Jo venia de Sants i vaig trobar un barri totalment desarmat totalment. Era horrorós, no hi havia les cases sense, els carrers sense asfalte, el que ella ha dit, tot el que ha dit, es donava amb el meu barri. Llavors, quan jo vaig tindre els nens, que ja vaig poder-los deixar perquè ja anaven tots a l'escola, que eren tres els que jo tenia, em vaig apuntar a l'escola de Dulce Freire, que estava a la parròquia de Sant Sebastià. A la parròquia de Sant Sebastià, allà, quan jo vaig entrar, pues, la veritat és que em va sorprendre moltíssim, perquè jo no em pensava que existia cap partit polític, i em vaig trobar amb el PSUC, amb el Bandera Roja, amb el PT, amb el no sé quants, amb no sé quantos, amb la vocalia de dones que ja estava muntada, i en totes aquestes coses va ser per mi com un flash tremendo. O sigui, va ser... Bueno, no us ho puc imaginar, no us ho podeu imaginar l'impacte que jo vaig rebre, no? Llavors vaig apuntar a l'escola de Dulce Freire. L'escola de Dulce Freire pràcticament només anava amb les dones en aquell moment, i moltes no podien anar-hi o havien tingut problemes amb els seus marits
perquè no volien que anessin a l'escola tampoc. I ens havien trobat, no diré que amb molts, però amb diversos casos, de que els marits venien a buscar-les i les traien de l'escola. Però és que no m'estranya, perquè és que va ser com un despertar, no? I era un despertar per totes nosaltres. Llavors penso que totes les persones que vam anar a l'escola Freire, que després vam tenir la primera escola d'Espanya d'adults Freire allà al mateix barri, on està ubicada ara en aquest moment, doncs va ser una lluita preciosa. Una lluita preciosa que això anava ampliant-se amb totes les altres coses. Allà ens trobàvem pels semàfors, ens trobàvem per l'escola, ens trobàvem per l'institut, ens trobàvem per tot. I en alguns moments d'aquests difícils que es presentaven, perquè si veien una multitud, llavors també moltes vegades venien i teníem que sortir corrents i coses d'aquestes, que passava en aquella època, doncs nosaltres de quina manera teníem totes el telèfon d'una i d'altra, i quan hi havia un moment que s'havia de fer una força, ens posàvem totes en contacte, i la veritat és que per mi és que és una experiència molt, molt rica, molt, a mi em va ajudar moltíssim a desenvolupar-me, en saber com bellugar-te, també el tipus de l'escola Freire, que era una ensenyança també molt diferent, diríem, no és una ensenyança bàsica, sinó que era una ensenyança amb no sé com dir-te, amb molt respecte en totes les coses, va fer que totes nosaltres les que vam estar amb l'escola, que després vam continuar lluitant per la nostra escola amb la Freire, diríem, doncs semblava que sortíssim amb un cello, perquè després hem estat i seguim estant. Jo continuo sent ara presidenta de l'Associació de Veïns, però també sóc fundadora de l'Arxiu Històric de Roquetes Nou Barris. I això és que m'omple d'orgull, diguéssim. No és perquè algunes vegades faig el gest de posar-me una medalla, però ho dic del cor, diríem, no? De lo que ha representat per mi com a persona. I tot el que ha envoltat això. Ella ha dit, per exemple, que amb els puestos que van començar les xerrades de sexualitat i tot això, i també nosaltres a Verdun vam començar en la mateixa època, perquè vam organitzar unes xerrades nosaltres, que venia l'Empar Molí, Moreno. L'Amparo Moré, no? Totes les que estaven en aquell moment bé, per aquí, per allà, doncs també van vindre i vam organitzar unes xerrades amb les quals ens van comunicar tots els barris. Amb aquest llibre que jo porto, després si voleu us ho mireu, el cartell que vam fer en aquella època, amb el 77, i també els barris que col·laboràvem, i va ser tot una lluita, diguéssim, de cara a nosaltres, de cara a les dones, molt important, perquè de veritat jo tenia tres fills i tot el que sentia per mi era de primeres, no sé com dir-te, era aprendre el que jo no sabia ni ningú m'havia ensenyat, etc. Però tot això va ser al principi, diríem, de lo que avui ara és una normalitat, com si diríem. Si no hagués començat en aquell moment, pues, és que érem nosaltres, que a part no sabíem molta cosa, però sempre tenies la metgessa de no sé què, no sé quantos que et portava no sé quantos, i que tot això anava, pues, que anava creixent i anava creixent contínuament. No? I, per exemple, no solament amb això, perquè després ja quedes enganxada per la vida, depèn de com siguis, ja quedes enganxada per la vida. No teníem institut, i teníem un edifici que l'havien deixat per fer allà al parc de la Guinagüeta, que avui és una escola preciosa de formació professional. I llavors me'n recordo jo, perquè també això és per dir fins a on arribàvem les dones. Nosaltres, per exemple, anàvem i representàvem 9 barris. Érem representants de 9 barris. I anàvem 9 dones i un home, el senyor Antonio que estava jubilat i era l'únic que venia, però nosaltres representàvem 9 barris i sembla que ens tenien hasta por i tot, com venien els de 9 barris. Vam aconseguir l'escola aquesta, vam aconseguir
l'Ateneu. L'Ateneu que era, si ho sabeu o no, però era on feien una planta asfàltica. La vam tirar els veïns, vam tirar la ximeneia, vam fer les 30 hores. Vull dir-te que al mateix temps que fèiem aquesta lluita, també ens ho passàvem bé, perquè érem capaços d'organitzar 30 hores de festa seguida, que venien artistes, que compartien amb nosaltres, etcètera, etcètera. Vull dir que això va ser una llavor molt important. I com sempre, perquè si mirem la història, quan per exemple hi ha hagut una guerra, les dones hem estat fent el que feien els homes abans i tot ha tirat endavant, doncs hem continuat fent-lo el mateix, no? Vull dir, jo ara per exemple, si el que sí que trobo a faltar, però tampoc és per queixar-te, les coses són com són, el món va evolucionant i no hi ha tanta participació com llavors era una necessitat. Nosaltres teníem un enemic davant i teníem unes coses per fer i tot això ens donava una empenta tremenda per poder-ho tirar endavant. I aquesta ha sigut la meva història, diguéssim. Aleshores, ja dic, no sé, em penso que una mica hem repassat tot això, no? I respecte... Aviam, no és per donar cap consell, no. Però que sí que és bo, jo com que estic a l'arxiu històric i llavors ens preocupem molt per conservar les coses que hi ha històriques i tot això, doncs ens sembla que també és una cosa molt important que no perdem les arrels, que no perdem les arrels dels barris, que aquest caliu i aquesta cosa tan bonica, almenys amb el meu carrer i amb el meu barri, te dic jo que és com un poble. La gent ens coneixem, ens estimem i la veritat és que col·laborem i tenim cura de la gent que és gran i viu a la nostra escala i tenim cura de moltes coses i tot això continua sent molt bonic. I jo, això és el que ens creu que es vagi perdent, no? I per això aquest barri jo no el conec, però sé que hi ha uns espais molt macos que hi passejat, perquè des de l'arxiu els hem vingut a veure tot el que són els indians i totes aquestes històries, que bueno, jo us aconsello que, sobretot, que tot això es conservi. I després jo penso que ja està, la meva experiència és aquesta. Gràcies. Bueno, jo em dic Tere Alfaro i vaig néixer a un poble de Navarra petit i vaig venir als 15 anys a treballar a Barcelona justament el dia de l'enterrament de Franco. Llavors, primer vaig viure uns anys a Sant Andreu i el 77 vaig anar a viure a Prosperitat, que està al costat de Verdun, aquí. I llavors tot el que explicaves de l'ambient polític, de les parròquies i tot això que explicàveu també, doncs pues, era així, no? O sigui, va ser una experiència que arribaves i la vivies, no? Quasi que te la trobaves pel carrer, no? No havies de triar, aniré allà o així, no? Te la trobaves. I bueno, el 78 vaig començar a anar a la vocalia de dones, vaig anar amb la Mercedes, que era una dona del PSUC, sí, que ja hi anava, ja, i la coneixies, no? Surt de la foto de... Ara l'he vist, sí, m'he alegrat. En principi la vocalia s'havia format al 77 i l'associació de veïns crec que al 72, igual tu saps per allà, no? Al 72. Sí. Llavors, en aquell moment, la vocalia de dones es va definir perquè hi havia unes campanyes sobre la carestia de la vida que van tenir molt ressò a Barcelona, no? I amb aquesta campanya es van afegir moltes associacions de dones de Barcelona. Llavors, en aquell moment va haver-hi, a veure com ens posicionava la vocalia de dones. I van decidir que no volien estar, encara que compartien, no? Però que volien agafar una mica d'arrel el tema de les dones, del feminisme i de portar-la als barris, no? O sigui, des del punt de vista de demanar els drets de les dones que ens havien tret a la dictadura i que es tenien a la República, no? I en aquest sentit, pues, clar, va ser fonamental les jornades catalanes de la dona i la formació també de la coordinadora feminista de Barcelona a nivell local i a nivell estatal també.
En principi, jo em vaig apropar perquè la Mercedes, com us explicava, pues m'explicava que els problemes que tenien les dones per anar a avortar, bueno, com ja heu dit, no? Heu dit, és que em mou molt. I no sé, vaig voler anar a la vocalia perquè em semblava un tema interessant, no? Ja estava funcionant des de l'any passat, com he dit, i en aquells moments es treballaven pues, temes, o sigui, estaven els temes a favor de l'avortament, a favor del divorci, pels drets de les dones, contra les agressions, eren els temes així més fonamentals del moment. Bueno, i he dit, no sé si he comentat, que o sigui, no estàvem en aquell moment tan a favor de la campanya de Carest, o sigui, no a favor, sinó que volien representar pues, això, no? La independència econòmica de la dona com un dels camins cap a la nostra emancipació de ple. A veure, vale, en aquell moment sobretot eren les lleis que discriminaven les dones, l'adulteri, la pàtria potestat únicament paterna, la llei de perillositat social, i estem a favor del divorci i de l'avortament i pel dret al propi cos, com ja ha sortit aquí abans. No? Jo volia, que no sé, que segurament ja totes ho sabreu, no? Però una mica recordar què significava aquest lema de les manifestacions, no? Dret al propi cos, pues significava i englobava moltíssims problemes del moment, no? Es demanava una sexualitat lliure sense lligar la reproducció, una maternitat lliure i desitjada, no obligada, una educació afectiva i sexual, la legalització dels anticonceptius per no haver d'avortar, avortament lliure i gratuït per no morir, dret a caminar tranquil·les pel carrer, cap agressió sense resposta, no a les violacions ni dins ni fora de la parella. Vull dir, les que eren fora de la parella estaven clares, però les de dins pues, costava una mica. No? I bueno, vam treballar tots aquests temes i cap al 78, bueno, ja has comentat que la manifestació es va fer a la Trinitat, no? que llavors era Nou Barris també, que deien, comentaven abans. Pues, clar, les dones estaven encara, després de l'amnistia general, les dones encara estaven per fets d'aquests tipus. No? I clar, i ens van posicionar allà de fer campanya perquè sortíssim. En aquests primers anys fèiem les reunions de 3 a 5 de la tarda pel fet de que era el temps lliure de les dones que portaven els nens a l'escola, els fills i filles, i després els passaven a recollir a les 5. I clar, i era el moment, clar, també moltes dones que treballaven, era un horari que no venia bé, no? Però bueno, en aquells moments es feia així. Després, també durant un temps, pues, fèiem les permanències, que també comentaves tu, no? Perquè era una tarda a la setmana per donar informació a les dones sobre temes d'avortament i d'agressions i temes legals. També, a més del tema reivindicatiu, pues, vam formar un equip de bàsquet de dones grans, de, bueno, vull dir adultes, de 18 a 30 anys, perquè tu estaves al... bueno, resulta que es va inaugurar un poliesportiu i tota la programació era d'homes i de futbol, no? I llavors vam pensar, pues, mira, vam penjar cartells pel barri per veure si les dones volien fer esport en el poliesportiu i vam fer... jo en aquell moment volia fer vòlei, però bueno, la majoria volien fer bàsquet i llavors van crear un equip de bàsquet perquè no donava per tots. I vam entrenar durant 2 o 3 anys també al poliesportiu de 10 a 11 de la nit, un cop per setmana, i érem les úniques dones del poliesportiu. O sigui, clar, els espais socials estaven als homes, però les dones encara no els havien ocupat alguns llocs. Les lluites d'aquell moment, havien dos específiques, que va ser la lluita per la guarderia del carrer Canyameres, vam parlar, no sé si tu estaries en aquell moment per allà, que comentaves abans, i llavors es va parlar amb el patronat i vam aconseguir una guarderia, perquè estava, ara diries, bueno, doncs guarderia per tothom, no? Però en aquell moment, quan la dona estava a casa amb els fills, doncs era molt important que haguessin guarderies perquè
les que havien eren privades, suposo que també hi havia, no? Però que fossin públiques, doncs això facilitava que la dona pogués anar a treballar. El mateix que els menjadors dels col·legis, que tampoc no n'hi havia, no? Llavors el fet de que ja tenen menjar al col·legi doncs també alliberava la dona perquè pogués fer una feina fora i que pogués tenir uns diners doncs, que cobrés per aconseguir l'emancipació, no? Econòmica, també. Què més? També en aquell moment dir-se feminista estava una mica, o sigui, estava molt criticat. Vaya. No sé si, eh? I llavors, bueno, ens deien de tot i nosaltres deiem, bueno, no volem etiquetes, també en algun moment, no? El que lluitem és per la igualtat de les dones, no contra l'home, no? Perquè deien que lluitaven contra l'home, que eren, bueno, de tot. No sé si recordeu també, no? Aquests moments. Després també, bueno, volia fer un record, bueno, parlar de la Festa Major de Prosperitat, que bueno, va haver un moment, també van ser les festes, bueno, es van crear les festes a molts barris, jo crec, no? No sé sí, si també coincidiria, a tots. Eren el 79, no sé si sí, més o menys. Sí. Llavors, a nivell d'associació de veïns, pues, es va pensar de fer unes festes al barri perquè donarien identitat, seria un espai social i cultural del barri que no hi havia, no? Perquè no ho he dit, però bueno, ho has comentat tu, que el barri era un barri en aquells anys, un barri dormitori sense serveis i mal urbanitzat, fruit de l'especulació, no? I no hi havia de res, ni tan sequera places, no? o semàfors. Bé, doncs la festa va quallar, bueno, al principi van tenir moltíssima feina, vull dir que costava, no? Que organitzar-les, no? I al principi, bueno, eren de moltíssima feina perquè la gent que estava a l'associació i la vocalia de dones incluïda, no? Pues, clar, portaven des de les tarimes d'una plaça a l'altra perquè volien que la festa estigués a tot el barri i no centrada en una plaça només. Muntaven els bars amb el que significa de caixes de begudes, de gel que havien d'agafar de la cooperativa, vull dir, fer la xocolata pel festival infantil, o sigui, intentàvem abarcar tot tipus d'activitats i clar, i acabaven pues, molt cansats, no? I com a premi de seguida es va notar que van quallar molt al barri, que van crear efectivament una identitat. Ara molta gent se sent orgullosa de ser de Prospe, de les seves festes, i en el moment que estimes el barri també pues, t'impliques molt més, no? O sigui, va ser una manera que va resultar molt positiva. Bueno, de fet, aquesta setmana és la setmana de festes i és la festa número 39, que esteu totes invitades i invitats. És el dia 4. Sí. Bueno, explicaria molts detalls si després surten, no? De com al principi pues, pues això, no hi havia diners i com van anar pensant les maneres de treure diners. També l'Ajuntament va anar col·laborant una mica més, però bueno, va ser tot un esforç de pensar i d'inventar-nos maneres noves per tirar endavant les coses, no? En general. Cap al... Ja estic al 84. Bueno, després va haver-hi un moment que la vocalia bueno, no havia gent i tal, i cap al 84 es va tornar a, o sigui, es va crear el grup de dones de Nou Barris, que va ser la mateixa gent de la vocalia, amb alguna gent més, i no va significar cap trencament, sinó que va ser com un canvi d'autonomia, no? I d'espai. Van anar a reunir-nos al casal de joves primer del carrer Joaquim Valls, i després al casal de joves d'ahir de Baltasar Gracia. I després al casal de barri quan ja es va construir. A veure. També van tenir força casos d'agressions a dones que pels seus marits i per als seus caps, i vam organitzar ajudes en cada cas, en manifestacions incloses pel barri, i van ser molt participatives, perquè el barri el que tenia
bueno, cada vegada més funciona a nivell de coordinadores, de, per exemple, de la Festa Major, però també de Carnaval, també de la Cultura Va de Festa, que en un principi era de l'Escola Freire i després sí. Es va convertir en una coordinadora perquè sí. No el podia assolir. Llavors, totes les entitats ens coneixíem bastant, no? Llavors, no hi havia WhatsApp ni res d'això, llavors, no? Però era fàcil que fer una trucada o el que sigui, i tothom estava anant allà. Encara que estiguéssim en coses diferents, hi havia moltíssima, moltíssima solidaritat sí. I en les lluites estaven tots i totes junts. Bueno, després també, no sé, si voleu, també es debatia sobre el treball domèstic, no? Perquè clar, aquesta pregunta sempre és simple, no? Perquè dius, si el treball domèstic el fem a casa és gratuït i si el fem a fora té un preu, no? I llavors vam veure que des de la revolució industrial el treball domèstic i de cura, que és imprescindible per a la supervivència de la humanitat i històricament desenvolupat per les dones, va deixar de ser considerat treball. I només es consideraven treball les activitats remunerades. Aquesta diferència no s'establia pel tipus de treball, sinó pel destí que tenia el treball. Si es feia per la família, era gratuït, i si es feia per un altre, llavors requeria un preu i llavors ja es considerava treball. Clar, això ocasionava una gran desconsideració cap al treball aquell que es feia i de manera silenciosa, no? I ressaltaven el següent, que aquest treball no està inclòs en les estadístiques, ni en els indicadors de la riquesa, ni en el PIB, i com que no consta en els grans números, no té valor social i no comporta drets socials, econòmics ni polítics. I es produeix una menysvaloració del treball domèstic que tradicionalment feien les dones. Resulta molt interessada la seva no visibilitat i perjudica directament a les dones. Encara avui aquest tema no està resolt. Bueno, parlaven, no teníem solució, no? Però bueno, verificaven que això havia sigut també una manera de... O sigui, havien quedat excloses del treball i analitzaven el per què, i si saps per què, pues, potser se trobarà una solució, no? La Montserrat Roig va comptar totes les tasques que feia una dona casada amb dos fills i li sortien 123 feines diferents al dia que feien. I després la Cristina Carrasco, que encara no s'ha anat, que està aquí, també ens deia que la crisi repercuteix directament en el treball domèstic, ja que no poden sortir a sopar, me'n recordo, no?, d'una xerrada teva, doncs llavors farem una truita de patata a casa, no? I el treball domèstic és com un coixí per a l'economia. Si vols explicar-lo tu una mica abans... Ah, sí, bueno, era una pincelada, no? Actualment, aquest any, he vist que s'havia fet, que l'Institut Català de la Dona ha fet un estudi precisament per valorar aquest treball domèstic que es fa i que no figura al PIB. I van calcular que el preu d'aquest treball al 2015 seria de 50.321 milions d'euros i pujaria el PIB català un 23,4%. Aquest estudi ho han fet valorant el temps necessari de treball domèstic per a totes les persones en edat de treballar a partir de 16 anys i a preus de 2015. Bueno, han fet, suposo que amb el cens i tot això, valorant tot això i els han sortit aquests números. A part d'això, bueno, de totes aquestes, bueno, de moltíssims debats que teníem, la setmana del 8 de març també es va convertir en una setmana cultural. I fèiem foros de cinema, teatre, xerrades de tots els temes d'interès i un sopar només per a dones, amb preus populars. Nosaltres mateixes organitzàvem i pensàvem les actuacions que feien, venien a actuar amigues que feien teatre o que cantaven. I també una vegada va venir, o dos, va venir la Montplans, no sé si us en recordeu. Van arribar sent en aquest sopars entre 100 els primers anys i vam arribar a ser fins, o sigui, més de 200 persones. Era tot un event al barri. O sigui, també venia gent de Barcelona, de la coordinadora, de l'Ateneu, bueno, ens ajuntàvem de la Freire, venien moltes dones de les guarderies, perquè també s'havien fet amigues en aquest transcurs de la creació de les guarderies.
Bueno, també dins de la, bueno, a part de, de les festes que he parlat, formaven part de moltíssimes més comissions, no? També de la recollida d'aliments per Bòsnia, de la campanya anti-OTAN, de no a la guerra de la Primera Guerra del Golf. Treballaven conjuntament amb la resta d'entitats. I un parell d'actes que van tenir molt ressò al barri de les festes majors van ser una obra de teatre que es deia Senyores, putes i criades, no sé si la coneixeu, del Darío Fo i de la Franca Rame. Pues la van fer al poliesportiu i es va omplir. O sigui, va ser un exitasso. I clar, anaven anunciant amb la megafonia la obra i clar, ja tothom pensava, bueno, amb aquest títol tan, no, tan cridaner i que deia tant de per si, no, pues va anar moltíssima gent. I després una altra cosa més senzilla, però que a mi també me'n recordo molt, que va ser una pel·li a l'aire lliure a la plaça Nou Pins, que es deia Com eliminar a su jefe, no sé si... Se'n recordeu que era de la Jane Fonda i de la Dolly Parton. Era com una comèdia que, bueno, que feien com una mena de revolució les dones d'una oficina. I també va ser molt aplaudida. Jo em recordo que em vaig quedar sorpresa perquè dius, bueno, si no està ni el director, ni les actrius, ni res. Però va ser com un sentiment de lluita, no? De lluita veïnal d'aquells moments. Després també va ser un moment molt especial, les jornades feministes. Bueno, la coordinadora feminista cada 4 anys feia unes jornades feministes arreu de l'Estat. Van ser a Madrid, a Granada, a Santiago de Compostela i també a Barcelona. Bueno, hi ha algun lloc que em deixo. I el 85 van ser les jornades a les Llars Mundet a Barcelona. No? I feia 10 anys de moviment feminista. Es va realitzar un avortament públic allà a les jornades. Vam dir ni Londres ni París, avortament aquí lliure i gratuït. I com que... O sigui, es va demostrar d'alguna manera que era un moment, eren 5 minuts, no era car per la Seguretat Social, perquè demanaven que estigués a la Seguretat Social. Però bueno, tot eren excuses, que si era... molt elevat el cost i tal, i en aquelles jornades es va demostrar que no era elevat el cost, em sona 25 peles, però ara no sé si... no me'n recordo bé, vaja. I clar, ja llavors van venir a investigar perquè l'avortament era il·legal i les 4.000 dones assistents van signar una autoinculpació dient que totes l'havien fet i llavors pues, va quedar que no... No sé, si vosaltres també recordareu, no? Si voleu afegir alguna cosa d'aquestes d'aquell moment. Després també es va dir en aquelles jornades que en els últims 5 anys, que eren del 80 al 85, havien mort assassinades pels seus marits o companys 565 dones a Espanya. Déu-n'hi-do. I bueno, hi havia molt tema amb això i bueno, no, en aquells moments anaves igual a la comissaria a denunciar i no t'atenia bé la policia. Bueno, s'ha anat millorant, però hi ha molta carència de medis, no? per acabar de solucionar això. I també en aquell moment de les jornades es va... sí, comencen els debats sobre el lesbianisme, que s'ha de defensar el lesbianisme dins del feminisme també. I aixequen, va ser un moment molt emotiu perquè aixequen la mà 100 dones dient que són lesbianes i bueno, pues encara no havien sortit a la llum, així com els homes pues, de seguida van celebrar el Dia de l'Orgull Gay i tal i que qual des del 77, pues, la dona pues, ho portava com més amagat. No? I bueno, va ser un moment també important. Per exemple, una amiga nostra de Badalona que treballava a una fàbrica, bueno, es va fer una campanya per sortir de l'armari i a l'interviu van sortir dones pues, les seves fotos amb les seves companyes i demás. I després, bueno, aquesta dona treballava en una fàbrica i després quan va sortir l'interviu i va tornar a la fàbrica, pues es va trobar el buit al vestuari de dones, no? Com si fos un home infiltrat d'alguna manera, no? I clar, tot això pues, s'havia de dir i s'havia de parlar i s'havia de conèixer perquè arribés la normalitat, no? Entre d'altres coses. Bueno, no sé. Què més? Bueno, així com a resum,
seria que durant aquests anys ens havien declarat adúlteres, abortistes, insumises, pacifistes, havien portat minifaldilla en solidaritat amb una dona assetjada a la feina i ara afegíem que no aclaraven si eren lesbianes o heterosexuals. El desig és lliure. Així com una època. Bueno, m'he deixat coses també, per després. Lo de la última fase. Gràcies. Espero que tinguem ocasió ara de parlar-ne. Tenim amb nosaltres a Paulina Torres i li donarem la paraula també per tal que ens expliqui una mica la seva experiència. Només és perquè jo vaig néixer el dia de la República, o sigui que el 1931, vol dir que tinc 85 anys. Experiències n'en tinc moltes, moltes. L'única cosa que aquí trobo a faltar són els pecats, que ara a l'Església no se n'ha parlat res. I hi havia molt a dir, perquè jo he sigut de les persones, tampoc no puc dir que he sigut una desgraciada, i una no, però l'únic avantatge que vaig tenir de ser creient, que vaig aconseguir un pis al Congrés. Ale. És l'única cosa. Enxufe. I clar, al Congrés doncs, va resultar que continuàvem amb les mateixes creixences, perquè clar, estava bastant inspeccionat això, les misses del diumenge, o sigui, ens, com aquell que diu, ens obligàvem indirectament, ens obligaven a anar a missa i aquestes coses. Clar, passa això, que vam començar amb un món nou, perquè les cases estaven, i els dels carrers aquí també estaven de qualsevol manera, etc. Però vivíem, hem sortit d'una misèria i ens vam posar doncs, un castell, perquè no era un pis per mi, allò era un castell. I clar, resulta que un agraïment, l'agraïment vam armar, perquè va ser l'any 56 que vam agafar el pis. Del 56, imagineu-vos que jo, i aleshores doncs, ja tenia doncs, 23 anys, 24, 25, l'edat més de lluita. Jo de lluita res, de res, de res, lluita res. Només que ara a l'Església. Vaig anar a una escola nocturna del Sagrado Corazón per a obreres, de dones, que vaig anar 17 anys. Vaig aprendre tot el que vaig tenir, perquè no vaig tenir escola, perquè no n'hi havia tampoc. Bueno, és una història una mica així. Resulta que amb aquesta escola els portaven els jesuïtes. Jo sempre he estat enganxada amb l'Església, no me repenedeixo, perquè de dolent no n'he pres res, però a la vegada estaves molt marmada en moltes coses, eh? Que tot era pecat, si un home estaves en el tramvia et tocava l'esquerra, quedaves embarassada. Una sèrie de coses que són horripilants. Avui per mi és com si jo estigués en l'època vostra, enteneu? Tinc 85 anys, però estic, jo més que bé vaig viure la postguerra, la gana, les injustícies i a més quan vaig estar treballant va resultar que bueno, vaig voler casar i em van dir que no podia continuar el treball, ja era dependenta i em van dir que no, com a dona res, que no. Aleshores em van donar, arrel del Montepío, em van donar 10.000 pessetes i vaig pensar, però pues mira, estupendo. Vaig ser l'única dona en el Montepío que em van deixar pagant, sent una pesseta cada mes, que em van deixar les 10.000 pessetes. Em van fer uns quants homes perquè vam anar una colla de gent, i de nois, i clar, jo era l'única dona. Clar, em vaig estranyar molt i em van dir, és que ets l'única dona que m'han cedit aquestes 10.000 pessetes, o sigui que per ser dona tampoc em perteneixia. Buscar feina, no podies buscar-ne perquè no volien les dones. Què vas tenir que fer? Pues treballar a casa, fer estampes de primera comunió i mira, i així em vaig guanyar. Per què? Pues perquè vaig tenir un fill, no tenia medis perquè me'l cuidessin. Jo no sé si us estic embolicant massa, em sembla que sí, però vull dir que
poder, aquesta tècnica no la tinc jo. Jo soc més planera en el sentit de que és el que va passar, és el que és, però que sí que és veritat que em vaig despertar de la vida, em vaig despertar quan jo ja era casada i havia passat totes les trafulgues, doncs vaig conèixer un món nou, d'un dret, perquè no hi havia dret que jo tingués que ser la senyora Mateu, si jo em dic Paulina Torres Marquès. Per què? Perquè tenia que permís al meu marit per tenir un document o per demanar un préstec. No, tenia que ser el marit. Això ja ho assumia, però m'he despertat tard, vull dir que ara ja he fet tard, ara ja la cosa està ja d'una altra manera. Ara, que això sí, que veig que heu fet un treball, de veritat, heu fet un treball que hem guanyat molt, encara hem de guanyar més, i que els senyors no s'escoltin, els senyors no s'escoltin. Ells també treballen a la seva manera, però també assumeixen el que canvi. Perquè els homes, el meu pare portava una, anar a buscar llet pels seus fills, que en tenia 7, ni hablar, agafar la lletera i anar a buscar llet, això no podia ser. Agafar una criatura i portar-la en braços pel carrer, això no podia ser. I ara ja veieu com és la joventut, igual porten un carretet un noi de 30 anys, o sigui, ha canviat tot, un sistema nou, per mi és nou, que penso que és un demà. També tinc fills grans que també freguen, escombren, i jo no els havia manat mai a la vida, perquè el marit el que primer que deia, això no és feina d'homes, plegar la taula això no és feina d'homes. Bé, la qüestió és que ara el que jo no he sembrat, ara els meus fills ho fan, o sigui que els meus fills estan en el vostre nivell, i prou, ja està. Molt bé, maca. Moltes gràcies. Molt bé. Doncs és el vostre torn, així que qui trenca el... És que s'ha de tenir nassos, per posar-se aquí. Hi ha un tema que jo a l'inici us deia que aquest és un moviment que va néixer a cavall de dos grans moviments i que des del meu punt de vista aquest era un element molt positiu, però alhora també cal reconèixer que és aquest moviment de dones de base territorial, dels barris, va tenir problemes amb els dos moviments, i uns problemes que hem anat arrossegant fins al dia d'avui. El moviment veïnal no les va considerar plenament seves, tot i que eren dones que estaven dintre d'altres vocalies moltes vegades i que feien seves també moltes lluites del barri. Però moltes vegades el moviment veïnal considerava que el fet de fer un grup de dones soles que treballaven per als temes de les dones era com un element que les feia insolidàries amb la resta. De tal manera que es parlava dels sectors fins fa ben poc. En el moviment veïnal es parlava de sectors i les dones eren un sector, com els joves, com la gent gran, quan en realitat les dones són més del 50% de la humanitat. Per tant, considerar-nos un sector per part del sector minoritari no deixa de ser molt significatiu. I d'altra banda, en el cas de la... Hi ha un tema que tu plantejaves que és molt interessant, que és el tema de la xocolata, que aquesta exposició que va fer la Confab, precisament un dels panells, hi ha una dona de Mataró que diu les associacions de veïns només ens volien per fer la xocolata. Quan jo vaig fer la tesi vaig entrevistar el president d'una associació veïnal que ha estat president d'aquella associació al llarg de 30 anys i li vaig preguntar per la vocalia de dones de la seva associació i em va dir no, si nosaltres vocalia de dones no en teníem. Com que no? Jo n'hi he entrevistat a tres, la fulaneta, la manganeta, sí, aquestes dones sí hi eren i van fer molta cosa i tal. Dic, bueno, i quina aportació penses que van donar les dones a la teva associació?
es va estar pensant i al final em va dir, doncs, a les festes eren les que feien la xocolata. Ai, que fort! Val? Que fort. Això per part del moviment veïnal. Per part del moviment feminista es va considerar moltes vegades que les vocalies de dones eren menys feministes, perquè eren reformistes, com que demanaven escoles bressol, com que demanaven equipaments i serveis, no? Això que tu deies i que crec que és important. Clar, per un sector de dones feministes, universitàries, joves de classe mitjana, que quan necessitaven aquests serveis els podien pagar i comprar en el mercat, no entenien que les dones dels barris dediquessin esforços a demanar escoles bressol, per exemple. Però per a aquestes dones eren fonamentals les escoles bressol, perquè si no, no podien sortir, no podien tenir projectes de vida autònom, fos la feina, fos formació, qualsevol altra. No? Per tant, a les mateixes jornades catalanes de la dona hi ha un moment en què es diu, hi ha una ponència, es presenta una ponència que es diu per unes vocalies de dones autènticament feministes. I al llarg de molts anys es va qüestionar si les vocalies eren autènticament feministes, tot i que formaven part de la coordinadora feminista i no només, sinó que diríem que eren col·lectivament els grups més majoritaris. No? Per tant, és un moviment a cavall de dos moviments, però que alhora té i d'alguna manera el fet de que la història d'aquest moviment de dones als barris no s'hagi recuperat i no es conegui fins molt recentment, des del meu punt de vista té que veure amb aquest conflicte que van tenir amb els dos moviments dels que formaven part. No? No. Parleu, parleu. Pensava que esperaves. No, no, esperava que algú parli. Jo crec que respecte a això que deies, no? Penso que per això és sempre important que hi hagi gent de tot arreu, perquè si alguna no està, que no, o si no és el de sortir en el mapa, és que no es tenen en compte aquestes característiques específiques. Per això jo crec que des dels barris sí que vam aportar aquesta visió al moviment feminista, no? Una visió de barri i de pues això, d'una altra Barcelona. Bueno, també hi ha diferents barris, no? Perquè res a veure potser l'exemple amb nou barris en aquest sentit, no? Almenys aparentment, en quant a urbanisme i en quant a serveis, no ho sé, perquè en aquells moments segurament eren carents també, no? Però bueno, com que allà estaven totes les que volíem anar, pues, també servia, no? per parlar de tot. Claro. Sí. Ja, havia, en aquest moment que esteu parlant, hi havia barris i barris. Oh, i tant. Jo tot això que expliqueu, el meu barri jo no ho he conegut. No, jo tampoc. Ai, perdona, que sí. No sé com. Jo el congrés tampoc hi ha hagut de En quin barri? Pues jo vaig néixer... Aquest és el... Sí. Jo vaig néixer a Consell de Centre amb la Catalunya. Hombre, vale. Llavors, pues tot que... això que expliqueu... Perdona, sí, i aquí també. Tampoc, No, aquí tampoc. Aquí tampoc, segur, perquè aquí... Aquí estàvem de part d'Eglésia, i això sí. Era una miqueta... Era... Escolta, però sí. Tu això estàs parlant de l'any 50. Sí. Aquí aquest barri tampoc. Jo estic aquí en aquest moment perquè estic vivint a casa la meva àvia, que fa 100 anys que la va fer, i vivia com un petxà. Sí. M'entens? Una casa de 200 metres, en jardí. Ja. Vull dir que tot això que expliqueu... Claro. Per mi, és per tu una història desconeguda, però és la història de Barcelona. Clar, és que jo no hi anava mai, ni els conec, és que us ho dic en sèrio. I a partir d'aquí, el 71 que em vaig casar, ja la vaig relatar anant-me'n a viure a Eivissa. Llavors, tot això per mi és... Però a nivell de barri del Congrés, a nivell de Matilde, que tu també vives aquí, on està el feminisme aquí? No, aquí no. No. Aquí no hi és. Vine a vivir aquí, no sé si Pere, no hi és. Aquí no ha vingut.
Jo al centre, per exemple, doncs, vaig anar, potser els 2 anys vaig anar a l'Estonac, Aragó, Pau Clarís, però 2 anys ja m'hi van agafar. No hi havia un problema de guarderies. Sí que hi havia, sí. En realitat, a l'esquerra de l'Eixample hi va haver una vocalia de dones molt activa i aquests cartells que es veuen a tot arreu, aquest, per una sexualitat lliure fet amb figuretes, aquest cartell de la dona amb molts braços que porta el cabàs, la falç, etc. Tots aquests cartells es feien a l'esquerra de l'Eixample i va ser una vocalia de les més actives. Hombre, sí, va ser les del Club Daia, el Daia. No, no, no. Les de l'Associació de Veïns. Arribau cantonada Còrsega, feien les reunions. I allà era la policia a diari. Cada reunió hi anava la policia. I després se'n van vindre aquí al costat de Torre Llobeta, perquè Torre Llobeta encara no funcionava. Van vindre i... I precisament les que sou d'aquí us diré que aquest any les 2 arpilleres que estic fent són aquestes. Una és Torre Llobeta i l'altra és la segona part, totes les preses polítiques que hi havia a la Trinitat. Estic fent les 2, vull dir, que és en aquesta època de la transició. Però què és això que fas? Que no... Són arpilleres. Que és una arpillera? Després els hi ensenyo. Ah, vale. Ah, molt bé. Sí, sí, sí. I aquest any, justament, estem fent la transició, el tema és la transició, i estic fent lo de les dones, Torre Llobeta, i la presó de la Trinitat. O sigui, les preses polítiques. El centre de planning, vols dir, de Torre Llobeta? Claro. És que la gent es pensa que era Torre Llobeta, i no era Torre Llobeta. Estava al passeig de Maragall. Era al costat. Al costat, perquè Torre Llobeta la va comprar l'Ajuntament en aquell moment i l'estava arreglant. Torre Llobeta, que està l'any que ve, farà 30 anys que existeix. Ja té. Vaig voler anar a treballar a les tardes, 4 hores, en una fàbrica de xocolata, i els meus pares no volien, però jo vaig voler anar perquè tinguessin un fill duro que em donaven cada tarda, el tinguessin ells també perquè no entraven gaire diner. Jo sóc bessona, la meva mare es va cuidar d'aquestes 2 bessonetes amb maques que tenia. I llavors, doncs, vaig estar 3 anys treballant en aquesta fàbrica de xocolata i llavors ja vaig anar a treballar en una oficina i sempre vaig estar estudiant i treballant. O sigui que és una cosa que penso que molta gent potser ho està fent ara encara i que no és res estrany, que la vida és lluita. Jo no vaig tenir mai moments negatius, els meus pares tampoc. Això que no eren gent... El meu pare era agricultor, un home senzill, la meva mare també era una gran persona, diferenta, perquè no era pagesa, però bueno, era diferent. I va ser molt maca la nostra vida. La meva germana som bessones, però som molt diferents. Però ella també se'n va anar a treballar de jove, allà als 13 anys. Era una persona, és encara una persona molt, molt treballadora, en el sentit que tenia molt bones mans per cosir, per treballar en coses manuals i tal. Jo me'n vaig anar sempre estudiant i llavors em vaig cansar de l'oficina, després de 10 anys vaig pensar que això no m'omplia. Llavors vaig començar a posar-me en contacte amb grups que encara que allà no es parlés de feminisme, no es parlés de tot això que he sentit aquí, sí que he de dir que Manresa és, suposo que és molt més rica encara, però ja era molt rica perquè estaven dividits en parròquies. La Seu de Manresa, on perteneixia jo, i encara hi perteneixem la meva família, el Carme, la parròquia del Carme, la parròquia de Sant Domènec i una altra parròquia que quedava més amunt de Manresa, que se'n diu el Poble Nou. Aquestes parròquies tenien molta consciència de tota la problemàtica que hi havia a l'entorn. I jo no recordo això del feminisme, però sí que recordo l'Acció Catòlica Obrera, l'OA, recordo persones
que potser no donàvem aquest nom, però ajudàvem a persones molt desvalgudes. Jo vaig anar molts anys cada diumenge a fer catecisme en una barriada la més pobra de Manresa, la barriada de Sant Pau. Allà la gent no tenia lloc i penjava en el sostre els seus llits de les criatures. Era un record que no l'he oblidat mai. I vaig passar uns quants anys els diumenges, però tal, era una hora. I llavors jo, a la tarda, pues, anava al cine, perquè a la meva parròquia de Manresa, de la Seu, fèiem de tot. Teatre, cinema, excursions, teníem una pista per anar a jugar a tennis, bueno, ho treballàvem molt. O sigui, tinc uns records preciosos, encara que en el fons va ser un treball intens, però que donava vida, que tenia sentit, que ho feies de gust, pels pares, per tu mateix, fins que vaig anar a la universitat. Allà vaig suar molt, perquè anar a la universitat i vaig entrar a la Seguretat Social. He estat 30 anys treballant a la Seguretat Social de Sant Boi de Llobregat. Molt bé. I va ser una experiència preciosa. I llavors, doncs, com que vaig estudiar psicologia, no em pregunteu per què se'm va donar per aquí, vaig estudiar psicologia i llavors, doncs, el meu ambulatori, un cop vaig haver acabat la carrera, perquè encara no l'havia acabada, em va demanar per passar a consulta allà. Llavors va ser molt interessant perquè vaig poder, des del mateix lloc on jo treballava, no deixar aquell lloc per poder ajudar altres persones, nens. Durant 7 anys vaig veure molts nens petits, des de 7, 8, 9, 10, 12, fins a l'adolescència. Després venien els pares, venien els familiars. Va ser molt enriquidor. És una cosa preciosa. Perdona, ens has dit el teu nom? Pilar Sobirana. Pilar. Molt bé, Pilar. Si et sembla, poder... Em sembla que hi ha previst ara un petit piscolabis i poder que aleshores podem seguir xerrant de tot plegat, si us sembla. No, però així amb una mica més distès i amb alguna cosa a la mà, poder ens... Què us sembla? Que volíeu que algú parlés. Molt bé, no, no, seguim xerrant després.